Els membres del grup de lectura Sant Camil us volem felicitar pels vostres 15 anys i per bones lectures. En els nostres 8 anys de club hem gaudit molt llegint llibres de lectura fàcil. Hem rigut molt amb Mary Poppins. Han viatjat por tot el món amb la volta al món en 90 dies. 100 volant de las más tot Peter Pan. Ens hem enamorat en Romeo i Julieta. Hem passat por amb Dràcula. I així, la lectura de més de 20 llibres. Gràcies a la vostra adaptació he pogut gaudir tots aquests llibres. Molt